La foto en qüestió es titula En pèl i la protagonitzen tres joves del poble que van guanyar la marató fotogràfica de l'any passat. El premi era formar part del programa de festes d'enguany i surten despullats en una perruqueria. Són sortits famosos de la nada, ningú s'ho esperava, no esperàvem que fos una portada tan polèmica i no li trobàvem tan poc sentit de ser tan famós. Eren diferents temes, se podia fer un concurs que se feia mitjançant mòbil o mitjançant càmera digital, i el guanyador total sortia de portada i ens va tocar a nosaltres la portada i hem tingut la sort i ara pues, el famoseo aquest de sortir portada. Des de l'Associació de la Tercera Edat, el seu president ha enviat una carta al consistori queixant-se de la imatge. Consideren que pot ofendre els sentiments cristians pel fet de que va associada al nom de la Mare de Déu d'Agost. Sabeu que l'Associació de Gent Gran de Puigpunyent va fer un escrit o una carta, en principi va dirigir a l'Ajuntament, però a mi m'ha arribat a casa meva, no sé si ha arribat a les altres cases o què, però diguem-se que no li esperi bé aquesta portada, que no té cap tipus de relació amb la Mare de Déu d'Agost, però simplement una foto guanyadora d'un concurs de festes i ha guanyat de portada i així ha quedat. Per la seva part, des de l'Ajuntament defensen la fotografia i asseguren que també ha rebut molt de comentaris favorables. I a més, recorden que en un estat laic tothom hi té cabuda. Jo el primer de tot és que si em faré qualque sensibilitat demano disculpes, però el que vull recordar és que estem davant d'un estat confessional, estem davant que tots han de tenir cabuda en aquest estat i en aquest municipi de Puigpunyent, i que des de respecte jo crec que és una foto que no fa de ses sensibilitats, sinó que és una foto que té un sentit divertit. Encara que l'Associació de la Tercera Edat demana l'anul·lació dels fulletons de les festes i la substitució de la foto, això ja no és factible. I és que els programes circulen des de fa setmanes pel poble i a més les festes ja varen començar el passat dia 2 d'agost. Entre els veïns de Puigpunyent hi ha divisió d'opinions. Com a portada de programa de festes del patronals de la Mare de Déu d'Agost, trobava, la meva opinió, que no era una foto idònia. Això ja se sabia l'any passat, quan se va fer aquest concurs de fotografies, aquesta marató. Les fotos s'empleaven i tampoc jo no veig res immoral. Els altres joves una peluqueria, van amb poca roba, d'acord, però tots ho sabíem. Jo l'únic que m'agradaria és avaliar un poquet d'importància en aquest fet. Jo crec que hi ha gent que no li ha agradat, però també a mi m'han arribat comentaris de que és divertit i que és un programa diferent del que molts de pobles fan. No és bé per la família, esto está bien si está en Punta Ballena. No estoy de poca vergüenza. I si se va quedar amb la gent que se va presentar en el concurs, que seria la portada d'enguany, pues s'ha de complir, mos agradi o no. Hi haurà gent que se sentirà, però tampoc ja aconsegueix que sigui una foto ofensiva, les coses com són. Jo que li he de dir, n'hi ha de més guapes, la veritat que n'hi ha de més guapes. No està malament, però per una portada d'això està un poquet. Està bé, hay que dar paso a la innovación y a la juventud, que se desarrollen ellos solos. Está muy bien.